el guanyador o guanyadora d'aquesta segona edició de Qui corre compra és en Pablo. La segona edició del Qui corre compra ha baixat el taló amb la mateixa eufòria que ho va fer a la primera. I és que el repte, l'emoció i la intriga han acompanyat en tot moment el programa, que no ha desvetllat fins al final que el guanyador ha estat en Pablo Cañete, que ha completat el recorregut a les 10:49, 9 minuts abans que l'altre concursant, la Míriam Calvo. Es tracta del nou rècord del concurs fins al moment. 203:29. La meva dona m'ajuda moltíssim, la Míriam, sobretot a les tendes de dona, no? De roba de dona i de més. I també vaig mirar d'optimitzar el recorregut a Bonellà, vaig mirar de fer el mínim, si no repetir carrers i coses així per poder anar més ràpid i ser més eficient, estar a poca estona a les botigues. Amb ells els han acompanyat els dos estudiants de la Universitat Autònoma de Barcelona, la Clàudia Arcarons i l'Aleix Manzano, que han seguit en tot moment les evolucions dels participants. 900 grams, li traiem, que em quedin 200 justos. És un tio que pensa, tu has vist el càlcul mental un altre cop? Jo ja m'he perdut de fart amb els números i ell va pa, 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 un fart de córrer. Anem a fer cames, Anem a fer cames. Quina festassa teniu en aquest local, Això que és una disco o una botiga, Des de Negoci Empresa Mataró s'han mostrat encantats amb l'edició. L'assessoria consultoria d'empreses ETL Maresme ha patrocinat el programa, mentre que la cooperativa Cop de Pedal ha recol·lectat les bosses amb tots els albarans. Amb aquesta acció el que volem és que conegueu tots els comerços de Mataró, amb aquests corredors que esperem que ens ho facin un moment molt divertit. Donem la benvinguda i la sortida des d'aquí, des de Telemaresme, i esperem que guanyi el millor i que us ho passeu super, super bé. Cañete ara podrà recollir tot allò que ha escollit dels 15 establiments que ha visitat, on hi ha gastat 200 euros en cadascun d'ells, arribant als 3.000 euros en total. Del xec d'aquests 3.000 euros que has aconseguit. Això per tu, gràcies a l'equip de l'Associació de Mataró.